Ja estem així de nou, senyores i senyors, en rigorós directe, clar que sí. Si anem a parlar de ta-ta-tan, biotecnologia, molts de vosaltres estareu dient, este home de què m'està contant? La biotecnologia és un conjunt de tècniques en les que s'utilitza cèl·lules vives, també cultiu de teixits i molècules derivades precisament per obtindre, modificar un producte, un animal o una planta. Per això tenim una entrevista molt interessant ara mateix que anem a encetar, que té que veure precisament en això, en este món desconegut per a la majoria dels éssers humans. Serem a parlar amb una doctora, en este cas Maria Lairón, doctora en biotecnologia i biomedicina. Què tal? Benvinguda. Hola, bona vesprada. Què tal? Molt bé, molt content que hagis vingut, que estigues des de casa, que hagis vingut al programa, evidentment, perquè estem enllaçats a través de les xarxes, no? I a través d'esta magnífic invent, no? Que és la CAM, no? La càmera que podem connectar en qualsevol persona, en qualsevol part del món. Tu vius a València? Sí, ara estic en València perquè treballo així, però soc d'Alzira. Sí. Ah, és Alzira, coneguem molt bé el teu pare. Aurelia Lairón, que envien també una salutació afectuosa. Ja ens han contat que ja et deixa el seu fantàstic treball a l'Ajuntament com a arxiver municipal, però seguirà com a cronista, cosa que ens alegra moltíssim. Sí, sí, encara li queda. Encara li queda. Jo que encara ja ell vol continuar. Està vinculant en tot, i treballant, a ell li agrada molt. Li agrada molt, veritat, sí. Mira, compta'ns, Sergué, com arribes tu al món de la biotecnologia? És una passió que tens des de menudeta? Sí, la veritat és que des de ben menuda sempre m'ha agradat la ciència, sempre que en les notícies n'hi havia alguna cosa interessant, pues m'agradava informar-me, saber més. I de menudeta volia fer més farmàcia. Em cridava l'atenció, sí, estudiar pues, els medicaments i tot això, com fer investigació més en aquesta àrea. Després, poquet a poquet, pues, vaig anar pues, fent el meu camí, mirant a veure què era el que més m'agradava, quines assignatures m'agradaven més, em cridaven més l'atenció, fins que vas decidir pues, al final estudiar biotecnologia, continuar especialitzant-me en el màster i després la tesi, finalment. Ah, fantàstic. Compte'ns, perquè ha sigut exactament l'any 2022-2023 Premi Extraordinari del Doctorat corresponent al curt en àrea de Bioquímica, Biologia Celular i Molecular. Màxima puntuació. Un èxit, Maria. Gràcies. A veure, vas defendre la tesi, en realitat ja fa 2 anys que vaig fer la defensa, després d'uns 5 anys treballant en un laboratori de Paterna, del Parc Científic, que es diu Eliata. Vaig estar 5 anys treballant ahí, en la tesi. Quan vas defendre fa 2 anys, han passat 2 anys en què pues, han presentat com els mèrits, per així dir-ho, dels 5 anys de treball, i ara és atorgat com el màxim premi, per així dir-ho, de la tesi, que és aquest premi extraordinari, que és dins de les tesis presentades, com les que considera la Universitat de València, per resultats, les més interessants, sí, en les distintes àrees. Maria, conta'ns, perquè has presentat una tesi, la tesi de la que estàvem parlant abans, en aquest cas es diu Caracterització i millora de llevats per a la fermentació del vi. Bueno, què vaig a dir-te? A nosaltres que ens encanta el vi blanc i el tinto, clar. Com ha sigut el procés de creació d'esta tesi? Imagina que ha sigut un ardua treball, una ardua faena, fins que finalment l'has pogut entregar. Sí, a veure, jo vaig començar durant la carrera estudiant, en què uns professors, per a fer un treball de fi de grau, vaig conèixer el seu laboratori, que treballaven ja sobre el vi, utilitzaven llevats per a fer vi, per a millorar el vi, per així a dir-ho, per aconseguir millors aromes en els vins, menor graduació d'alcohol, que al final és la tendència que vol el consumidor a dia d'avui. I em va agradar tota la part genètica i microbiològica que n'hi ha darrere de tot aquest procés fermentatiu i vaig voler fer un treball sobre això, de com millorar al final el vi entenent millor la microbiologia dels llevats. I vaig començar aquests 4 anys fent experiments, tant al laboratori, a la bancada, com en l'ordinador,
i també vaig estar en Anglaterra en una estada en una universitat d'allí, de Birmingham, al final aprenent més i desenvolupant tècniques distintes fins a escriure el treball, sí. Que bé, que bé. I clar, deu ser un honor, no? Premi extraordinari, no? Imagina que és una satisfacció quan te diu, quan te comuniquen, què sents? Que tot el treball ha valgut la pena? Sí, la veritat és que sí, tampoc mai t'ho esperes perquè cada any es presenten tesis de temàtiques molt distintes entre si. Totes la meva àrea és la de ciència, al final n'hi ha des de treball sobre càncer, medicaments, qualsevol temàtica, i la meva és d'aliments, és més concreta, i al final és tot un honor que les persones que estan avaluant les tesis, els treballs i els resultats decidisquen que una tesi així és la que més mèrits i més punts té, és la que més Clar. interessant resulta, sí, claro. Que curiós, no? Dius que l'evolució en l'elaboració del vi va cap a substituir l'alcohol o, diguem, baixar aquesta graduació natural? Sí, és perquè, degut al canvi climàtic, cada vegada les fruites maduren abans i al final el sucre que contenen és més elevat i això es tradueix al final en més alcohol i que la vendimia s'avança en hora. I també és altra de les coses que es vol solucionar al final, que tot aquest sucre no es transforma en alcohol. De manera natural són les lleves que fan el procés, és el seu metabolisme i es busca pues, seleccionar aquells llevats que al final aconsegueixen que el vi tinga, bueno, o qualsevol altra cervesa o qualsevol altra beguda fermentada continga menys alcohol i altres substàncies al final que organolèpticament els aromes resulten més interessants també, de sabor, més proporcionats. Sí. Clar, és un tema curiós perquè estem parlant de que les begudes fermentades, tant el vi com la cervesa, tenen milers d'anys d'evolució, encara que no se sabia molt bé com fermentava, no? Ja els egipcis bevien cervesa fa 3.000 anys i els romans també. Vull dir que els romans realment deien que el vi era la beguda dels déus, no? I realment fermentava, no sabien molt bé el procés, no? Però clar, si haguessin sabut tota aquesta informació que tens tu, no? Com haurien canviat les coses, veritat? Sí, la veritat és que al principi dels temps són de les primeres begudes que n'hi ha, perquè també tots els fermentats aconsegueixen que es mantinguin les propietats dels aliments, sobretot del vi, de la cervesa, i al final es van descobrir un poquet per casualitat de que exprimint uva, al final, el raïm, al final aconsegueixes que es produeix una fermentació a vi, però després ja al llarg dels anys durant els segles passats ja es va observar al microscopi pues, els llevats i ja totes les cerveseries industrials o les bodegues ja fan els processos de manera més controlada, que és el que és la tendència a dia d'avui, amb una selecció de llevats i de tot el procés que es passa controlat, no com en el passat. Que bonic, que bonic. Bueno, tinc que preguntar-te, t'agrada el vi? Sí que m'agrada més el vi tint. Tu quan el proves des d'un altre punt de vista, no? Em fixo en tot, en totes les Aromes, quantitats, en els no? percentatges Papil·les d'alcohol, gustatives, en detalls... la bodega, perquè sé ja quin llevat o què estan utilitzant. Sí. Me fixo en Bueno, això, en compte, perquè l'etiqueta. a més eres doctora també en biomedicina. Compte'ns, quin canvi és este realment per a la gent que som legos en aquest aspecte? De la biomedicina té molt a veure a dia d'avui en la genètica, en la medicina personalitzada. Al final, encara que la meva tesi és de llevats, actualment estic en una empresa més de biomedicina, més de genètica reproductiva. I al final va de que els gens són determinants, hi ha moltes malalties que són genètiques, i que fins que no et fas un anàlisi per a veure quines mutacions o què passa en l'ADN de les persones, no acabes de saber, de tindre clar quin és el problema, on s'ha d'atacar, quin tractament s'ha d'utilitzar en la persona. No són malalties que a simple vista pugues diagnosticar. Necessites un anàlisi genètic i tot això és la biomedicina.
saber més a partir del genoma, de l'ADN de les persones. Dona la sensació des de fora que tant la medicina, la biomedicina està evolucionant d'una manera exponencial, no? O sigui, que no hi ha sostre, no? Cada vegada s'endinsa més en el coneixement del ser humà, no? Sí, també és perquè n'hi ha més coneixement al final en el món global i tot s'intenta en ciència sobretot que les coses es publiquen i es compartissin per a que avance de manera més ràpida i també perquè moltes vegades els costos estan disminuint. Cada vegada és més barat seqüenciar un genoma d'una persona i tècnicament és més viable que fa anys, quan es seqüencia el primer genoma humà, l'ADN humà, que va costar milions d'euros, a dia d'avui és més propera a que tot el món puga tindre informació genètica seva en aquest La aspecte. evolució de la tecnologia és increïble, l'evolució de la medicina també. L'aspiració del ser humà sempre ha sigut la vida eterna. No sé si finalment, segons alguns estudis, diuen que en 50 anys o 60 anys una persona podria evolucionar i podria realitzar alguns canvis físics, encara que no neuronals, perquè clar, no podem substituir la nostra ment, les nostres creences i els nostres valors. Però sí, a nivell físic, la biomedicina té molt que dir en aquest aspecte. Sí, a veure, al final estem programats també perquè les cèl·lules elles mateixes tenen un punt de mort, d'apoptosi, no es pot viure eternament perquè estem programats per a que així siga. El que sí que podem és anar millorant la nostra qualitat de vida gràcies als avanços biomèdics. Al final, sí, Clar. al final viure més anys, l'important no és quants anys es viga, crec jo, sinó que en la millor qualitat de vida possible. Sí. És important, sí, però si envellim, que envellim bé, no? Sí. No, però per exemple, fa 50 anys, si mirem enrere fa 50 anys, la gent, si la podem transportar ací al present, al·lucinaria tota l'evolució que hem tingut, no? En els últims anys, a nivell de tecnologia, a nivell de medicina, d'atenció sanitària, no? Per què no somiar que en 50 anys o 60 anys hi hagi un bot de qualitat encara més potent? Sí. Fa 50 anys la gent no s'imaginava com estaríem a dia d'avui. Jo sóc incapaç, totalment incapaç, de saber com estarem dins de 50 anys. I a lo millor pensem que l'evolució és més en una direcció i apareix una revolució en altre aspecte que canvia totalment la línia programada. És com tot el tema de les vacunes arrel del Covid, com han evolucionat, no només com es va poder desenvolupar una vacuna ràpidament quan hi ha un interès, sinó moltes altres que s'han beneficiat dels avanços en una vacuna. Que al final tot va per crisis i per tot evoluciona així. Abruptament, en poc de temps, es pot evolucionar molt en un camp i perquè n'hi ha una necessitat o perquè es fa un descobriment. La necessitat fa que realment s'evolucioni més ràpidament, no, Maria? Sí, La necessitat això. social. Sí. És curiós, de totes maneres, a mi som un poc distòpics, evidentment, no sabem molt bé com anirà evolucionant el ser humà, però no pinta massa bé, segons el que s'han comentat els experts, no? En l'actualitat, a nivell de pol·lució, contaminació, etcètera. Però no deixa de ser curiós, no? Està abans en la medicina i en la ciència, que cada vegada ens sorprèn moltíssim, no? Per exemple, la capacitat que tenen de algunes extremitats, poder substituir-les, utilitzar aquest tipus de cirurgia ràpida, immediata, no? Que, on el pacient pràcticament en molt poc de temps se recupera cada vegada més ràpid, no? Qui sap, no? En un futur, no? Si per exemple, utilitzant cèl·lules, no? Tu que estàs en aquest món, pues tal vegada tinc un braç trencat i pam, col·locació d'un altre, no? Ara és ciència-ficció, però qui sap si en un futur això serà No, real. tot això és més altra branca que a mi em pilla més allunyada, que al final és tots els biomaterials, la Clar. enginyeria biomèdica i tot això, que també està avançant
enormement, inclús per a temes com, per exemple, trasplants d'òrgans i tot això, es preveu gran futur, però a nivell genètic, que al final és el que més controla, també es pot fer ja edició genètica, de tindre mal un gen que al final fa una proteïna que et causa una malaltia, en una tècnica anomenada CRISPR, que és prou famosa allà perquè s'ha utilitzat, inclús ja n'hi ha tractaments aprovats en eixa tecnologia, es pot fer edició genètica, néixer amb un material en un ADN i que es puga modificar el teu cos, no ja a nivell d'un braç, sinó a nivell d'un gen, que al final està sintetitzant el teu propi cos una versió correcta del mateix, de la proteïna i del producte correcte per a que sigui un organisme sa. I a més, tot això, tots els biomaterials i tot el que s'ha fet per a fer trasplants o cirurgies. És impressionant. Però la veritat és que a mi, sempre que és una notícia d'aquest estil, al final és com una alegria de dir que bé, tot el que Que s'està avançant. sí, Que bé. sí, I que gràcies a la gent que ho està fent i que està dedicant el temps a això, a investigar aquest tipus de coses que al final aporta a la societat. Sí. Maria, evidentment és una xica jove, una xica que està aconseguint grans objectius, ja tens un reconeixement, no?, en la teva tesi. Què t'agradaria que te passara en el futur? On t'agradaria tindre la mirada? On m'agradaria? On em veig? La veritat és que la vida dona tantes voltes que jo mai diria em veig així, en una cosa concreta. Sí que sé que voldria estar sempre investigant, lligada a la ciència, en l'àrea de la genètica, que al final és el que m'agrada. Ara estic més en malalties, sobretot en malalties reproductives, de gent que li costa tindre fills o que ja ha tingut un fill en una malaltia estranya. Però tot el que siga al final mirar quina és la causa, algo que és desconegut, tota investigació i intentar aportar el meu granet d'arena ahí, em veig en això. Em veig continuant llegint, aprenent molt i proposant solucions per a que les coses... Sí. És molt bonic això que dius, no? A poder aportar cadascú el seu granet d'arena. Si totes les persones foren així, seria meravellós el món, veritat? Si cadascú aportara Cadascú, algo a la no, societat, no? cadascú en lo que li agrada, sí, al final cadascú en lo que és lo que més li agrada, és al final. Jo d'altres temes no sé de moltes coses i no parle, però de ciència o de genètica al final és lo que a mi m'agrada i a lo que em dedique a dia d'avui, el que I estic agraïm fent. moltíssim, Maria, el teu treball, haient donat llum a algunes de les teves tasques. Evidentment estarem pendents de tu i un plaer. Moltíssimes gràcies, Maria Lairón, Moltes doctora en gràcies. biotecnologia i biomedicina. Gràcies. Un autèntic plaer que hagis estat ací en el magazín Prodetú. Te desitgem el millor.